de que uns treballem per Catalunya, per la recuperació econòmica, treballem des de l'oposició constructiva perquè tots junts sortim de la crisi i altres estan treballant per la divisió, per l'escenificació, pel trencament i pel camí de la il·legalitat en el fals dret a decidir, que només és un dret a decidir per la independència de Catalunya. Estic a la seva disposició per qualsevol altra qüestió. Senyora Camacho, li faré una pregunta sobre un altre tema. No sé si sap que una part de la seva conversa famosa a la Camarga està corrent per Twitter, està corrent per internet. No sé si té alguna declaració a fer. Alguna cosa més? No. Perfecte, doncs li contesto. Miri, aquesta qüestió tots coneixen ja el que correspon i les accions legals i judicials que corresponen als que estiguin fent això i duent a terme això i està en mans dels advocats i de les autoritats. Ja es va prendre ahir mateix la iniciativa de manera immediata. No sé si, perdoni que insisteixo en el tema, no sé si amenaçaran de demandar-me, però no sé si en la part de la conversa que ha transcendit, que no és sobre sexe, per cert, parla vostè d'algun fiscal de confiança i de que vostè sabia abans que ningú l'operació Pretòria. No sé si tant Fiscalia com les forces de seguretat en aquest cas queden una mica malparades. Miri, jo no comentaré parts de gravacions que són gravacions privades, que són gravacions il·legítimes i que es té l'obligació de no publicar i que a més hi ha unes mesures cautelars que prohibeixen la seva publicació. Els que ho han fet i els que ho estiguin fent sabran les responsabilitats que tenen i per tant jo no entraré a comentar parts de gravacions, com dic, converses privades i legítimes que estan sent difoses il·legítimament i que s'actuarà per part de la justícia, com ja s'ha posat en mans dels advocats. Per valorar si hi ha notícies ho hem de publicar o no, em pot dir quina és la presumpta responsabilitat civil o econòmica? Vostè hauria de saber-ho. Vostè hauria de saber-ho i si no li recomano... Vostè seria la demandant. No, jo li recomano que parli amb els seus assessors jurídics. Jo parlo amb els meus i pren les accions corresponents. Abans de que tots facin les accions que corresponen a cadascun, han de saber les responsabilitats que tenen i vostès tenien coneixement de que hi havia unes mesures cautelars que prohibien la difusió des d'una decisió judicial d'aquesta conversa. Per tant, tothom sap a l'hora de treballar i de dur el seu exercici professional quines són les seves responsabilitats i jo no cal que li recordi ni les seves ni les de ningú, les saben vostès. Jo el que sí dic és que aquest tema el dono per finalitzat i està en mans de les autoritats judicials i per tant en mans dels advocats. Ja ho farem, però en tot cas m'inclino a no publicar-ho, no pel que vostè digui o amenaci de fer, sinó perquè realment és una conversa privada. No, permeti'm que li digui, jo no amenaço, jo comunico el que estic en el meu dret de fer perquè hi ha una decisió i unes mesures cautelars aprovades. Per tant, no ho dic jo, ho diu una jutgessa i crec que les resolucions judicials s'han de jutjar. Per tant, li pregaria que no parli en aquests termes perquè aquí no es tracta més que de garantir els drets i de complir les resolucions judicials. Si alguns les incompleixen, doncs hauran de veure quines són les actuacions que han fet i quines seran el que succeirà a partir d'aquí. Però jo el que faig és demanar el compliment d'una resolució judicial i del Codi Penal que estableix la garantia de la privacitat de converses privades i a més captades de manera il·legítima. Però entenc que demandarà Twitter, doncs? Jo estudiaré totes les accions legals sobre els que estiguin actuant i fent el que està en contra de la resolució judicial. Sí, la pregunta que li volia fer és si creu que la difusió d'aquestes converses perjudica la seva carrera política i si creu que això pot provocar la seva dimissió. Em sembla que aquesta pregunta no cal ni contestar-la, en absolut. Miri, jo crec que tots tenen converses privades i tots les han tingut i crec que les converses privades de tots han d'estar garantides. I per tant, això no té res a veure amb la meva tasca professional, sinó que em referma amb la meva tasca professional en què en Catalunya sigui una societat lliure on els drets constitucionals de les persones es garanteixin i no produeixin coses com aquestes. Per tant, ara més que mai el que s'ha de fer és defensar els drets constitucionals de cadascú i crec que això reforça la responsabilitat de cadascú, malgrat alguns tinguin altra intencionalitat política que no l'aconseguiran per aquesta via ni molt menys, ja els hi avanço. En qualsevol cas... Jo he dit alguns, vostè m'ha preguntat i jo responc... Qui són aquests alguns que vol? Miri, hi ha alguna intencionalitat clara de que això surti. Evidentment no ho hem posat nosaltres als mitjans, per tant, els que ho hagin fet. Jo no li puc dir més que les coses espontàniament no es produeixen. Sap vostè doncs, el que ho hagin fet. Jo crec que té la resposta vostè bastant assumida.
En qualsevol cas, més enllà que la conversa hagi transcendit com ha transcendit, etc, i apuntant al que deia el company, creu que afavoreix no només la seva imatge, sinó la imatge de la política, que la líder d'un dels principals partits polítics, en aquest cas del partit polític que està en el govern espanyol, es vanti de tenir fiscals de confiança? Això no és el que es va dir, ni molt menys, i per tant els demano que no tergiversin, i forma part d'una conversa privada que, torno a dir, no comentaré, no s'hauria de comentar, i per tant forma part de l'àmbit privat i així haurà de quedar. Sí, jo... Sí? Perdó, és que jo sóc una mica ignorant. Hi ha punts que em perdo. Quan ha dit al principi que ja es va prendre ahir mateix la iniciativa de manera immediata, si em pot explicitar una mica més què és, si ha demandat algú que ja ho ha penjat a les xarxes socials... Miri, jo crec que sobre les actuacions judicials que nosaltres fem ja forma part de la decisió del Partit Popular, s'ha posat en mans dels advocats i es demana el compliment, torno a dir, d'una resolució que vostès coneixen, que es va publicar i que eren unes mesures cautelars que prohibia aquesta conversa, que és una conversa privada i que afecta a dues persones i que s'han de garantir els drets constitucionals. Per tant, no hi ha més a explicar, està en mans dels advocats i s'actuarà per part dels advocats, i és un tema que no comentaré més perquè no hi ha més, és la conseqüència de la que vostès saben. Hi ha una mesura cautelar que s'ha de complir, que s'ha incomplert, i per tant s'han de garantir els drets constitucionals de les persones, com els passaria a qualsevol de vostès o com els passa a qualsevol persona que hagi pogut veure vulnerat un dret constitucional. Jo, en tot cas, com que el que no podem fer és ignorar el que sabem, sí que li hauria de preguntar si vostè té fiscals de confiança i si vostè va tenir coneixement de l'operació Pretòria abans que es produís. Jo no contestaré perquè no he dit en absolut que ni parli de fiscals de confiança ni molt menys, això no és el que diu la conversa, i li torno a dir, jo no parlaré sobre converses privades i legítimes. I crec que tampoc s'hauria de fer per part dels mitjans de comunicació que tindran les conseqüències que estableix la llei. Però jo li pregunto si va tenir coneixement de l'operació Pretòria. I jo li contesto el que li he contestat. Sí, que no ens ho dirà. No, li contesto que no comentaré converses privades i que crec, a més, que no s'hauria de fer per part de ningú. Alguna cosa més? Sí, jo en castellà. Sí. Si em pots fer un resum d'això del final. Del què? De que no comentaràs converses privades, de que hi ha alguna intencionalitat clara que això surti... Sí, jo no crec que se li tingui que donar més importància a això, sinó la que és. Aquí s'estan vulnerant drets constitucionals, ara ho dic en castellà, y por tanto, yo lo que pido es que se cumpla la garantía de los derechos constitucionales, de los derechos a la privacidad y a la intimidad, de cumplir las resoluciones judiciales y las medidas cautelares que prohíben la difusión de unas conversaciones privadas y que se han incumplido y, por tanto, se tomarán las actuaciones legales correspondientes y está en manos de los abogados, porque no se puede vulnerar el derecho a la intimidad y el derecho a las comunicaciones, que es un derecho constitucional básico de todos los españoles. Creo que ha dicho que ve una intencionalidad clara por parte de alguien en que esto salga. Es evidente que las cosas no surgen de manera espontánea y es evidente que cuando hay una resolución y unas medidas cautelares que prohíben esa difusión, si se está produciendo esa difusión, pues habrá una intencionalidad clara de perjuicios personales y políticos que desde luego no se van a producir, porque me reafirmo mucho más en que ahora más que nunca tenemos que defender una sociedad libre, una sociedad plural y una sociedad que garantice los derechos constitucionales de todas las personas, no solo de los políticos, sino evidentemente de cualquier persona en cualquier lugar del mundo. I li volia preguntar dues preguntes. Sí. Una, si creu que la difusió d'aquesta conversa té relació amb el fet que hagi arribat a un acord amb Método 3, i segon, sobre la llei de morositat, Sí. si no entra en contradicció o si té sentit desenvolupar-la quan el govern de l'Estat desenvoluparà la seva pròpia. Sí, m'alegro que vostè pregunti per la qüestió que era objecte de la roda de premsa, perquè veig que els interessa molt més altres coses que no pas això, i veig que mentre passen altres moltes coses molt més importants, la importància és aquesta, però me n'alegro. Dir-li que, evidentment, no entra en cap contradicció, sinó que està d'acord amb la llei, a més ho hem parlat nosaltres també amb els responsables del govern, i està en la línia del que s'aprova en el govern d'Espanya, i és com va anunciar el propi ministre d'Hisenda aquí a Catalunya, que al final d'aquest any es compliria ja el plaç dels 30 anys de pagament dels proveïdors per part de totes les administracions, i per tant és una llei que complementa en l'àmbit autonòmic el que és una reforma estructural
del govern d'Espanya, que a diferència del govern de Catalunya treballa per treure Catalunya i la resta d'Espanya de la crisi, i el govern de Catalunya treballa perquè Catalunya s'aguditzi més la crisi i per dividir els catalans. I envers l'altre, miri, jo les interpretacions d'aquestes espontanietats no les sé, ni les entenc, ni em preocupa el saber-ho. Jo només haig de dir-li que el que es va produir és un allanamiento jurídico, el 100% de la proposta i de la demanda que jo vaig presentar i que es van presentar per altres parts, i per tant, quan la part demandada s'allana el 100% de les peticions, es produeix l'acceptació d'aquest allanamiento, que és el que s'ha produït. No hi ha res més i no comentaré res més, perquè és que no hi ha més, malgrat que sigui per part de molts un interès en el que no hi ha més que el de les parts implicades i el de garantir una conversa privada que s'està vulnerant i que, per tant, és un exemple més de que la llei no s'està complint i les resolucions judicials no s'estan complint. Jo li volia preguntar si en el cas concretament de la difusió de la conversa per Twitter emprendrà accions judicials o no. Miri, jo els recomano que vegin vostès les responsabilitats que estan en els delictes informàtics i que s'incorporen als delictes informàtics quan algú retuiteja o parla o trasllada una conversa que és il·legal. Això està a la llei, ho haurien de conèixer tots vostès i, per tant, nosaltres el que farem és demanar que es compleixi la llei. I això està en mans dels advocats, no li precisaré quines accions són, perquè jo no tornaré a comentar res d'això, més que està en mans dels advocats i allà seguirà i tindrà el seu procés. Alguna cosa més? Sí. Sobre la petició formal que farà el president Mas al president Rajoy, volia saber què n'esperen o si vostè podria avançar quina creu que serà la resposta i també què opina d'aquest gest, del fet de demanar de fer aquesta petició formal. És que el senyor Mas està en un capítol més del teatre de l'escenificació i del muntatge d'un procés que sap que és il·legal i d'un procés que sap que porta a Catalunya a la il·legalitat. El que està fent és complir fil per randa el que li demana Esquerra Republicana. Esquerra Republicana li demana i li empeny a que ho faci de manera immediata i el que tenim és un president que actua al dictat del senyor Junqueras i que envia per escrit una petició d'una acció que sap que és il·legal i que és inconstitucional. Si el senyor Mas vol fer això i està en el seu legítim dret, que presenti una proposta en el Congrés dels Diputats, que té grup parlamentari, per modificar la llei i per permetre que es pugui fer una consulta amb la Constitució i amb la llei de referèndum modificada. El senyor Mas no està utilitzant els camins legals i, per tant, el senyor Mas està fent un capítol més de l'escenificació lamentable i del fals procés democràtic amb el que està volent enganyar els catalans. I crec que cada dia que passa el senyor Mas està donant més vots al senyor Junqueras i Esquerra Republicana. Però, com aquell qui diu, ja s'ho faran i ja veuran quines són les conseqüències electorals i de recepció del seu electorat d'un procés que és il·legal i que, a més, un procés que demostra als catalans que el senyor Mas no té com a prioritat la sortida de la crisi, no té com a prioritat ajudar a reduir els 900.000 aturats, no té com a prioritat ajudar els autònoms i a les petites i mitjanes empreses o prendre mesures com la que avui presentem de la llei de morositat, sinó que l'única obsessió i prioritat del senyor Mas és portar a Catalunya a un procés d'independència, a un procés de divisió i de trencament de la societat catalana. I a més vull dir-los, per finalitzar, el senyor Mas ha enganyat des del primer moment, perquè quan va convocar eleccions anticipades va parlar d'una majoria excepcional per fer un procés d'aquestes característiques. Doncs ara la minoria és cada vegada més gran, perquè no té una majoria excepcional. Té 12 diputats menys, no té el suport del Partit Socialista de Catalunya, ni del Partit Popular, ni de Ciutadans, ni d'entitats socials. Si el senyor Mas vol portar a un procés que fractura la societat catalana, ell serà el responsable de dividir i de fracturar a la societat catalana i als catalans i de fracturar els nostres sentiments que són legítims i lliures per cadascun dels catalans. Alguna cosa més? Una pregunta. Sí. Sobre la carta que precisament has enviat a Rajoy, m'ha dit si exactament creu que Rajoy ha de respondre formalment també a format i en quin sentit? Miri, legalment el procés es porta en el Congrés dels Diputats. Per tant, el senyor Mas ja s'està equivocant fins i tot enviant-ho, perquè és que els referèndums el que es tenen que presentar és si les seves reformes és al Congrés dels Diputats, però evidentment el senyor Rajoy no pot concedir el que és il·legal, el que és inconstitucional i el que és impossible. I jo lamento que el senyor Mas hagi caigut en aquest parany
en el parany d'Esquerra Republicana no utilitzi els mecanismes legals que sempre havien caracteritzat a la seva formació i ara la seva manera d'actuar sigui més pròpia del radicalisme d'Esquerra Republicana que no pas de la ja oblidada i perduda moderació i centralitat de Convergència Democràtica. Sí. Alguna cosa més? Sí, jo únicament un aclariment és que l'anterior resposta no m'ha acabat de quedar clar. Vostè no té cap fiscal de confiança? Perdoni, els fiscals són independents judicialment parlant de tothom i jo respecto sempre la independència. Val, és a dir, que no té cap fiscal de confiança, diu. Jo torno a dir-li, els fiscals són independents, els jutges són independents i sempre he respectat la independència de tots. Per tant, no sé si ara li queda clar o no vol que li quedi clar, que no sé quina de les dues coses és millor. No, jo li agraeixo. Però les coses és que ja arriba un moment que, escolti'm... Alguna cosa més? Doncs moltes gràcies.